particularitats i una pel·lícula que té més particularitats encara. Bueno, no, la cançó encara en té més, perquè la pel·lícula té la particularitat que es tracta d'una pel·lícula del senyor James Bond, un dels últims, el Daniel Craig aquest. La pel·lícula es diu James Bond 007, però és Skyfall, perquè James Bond n'hi ha moltes, i té una particularitat la pel·lícula, que és que surt el Javier Bardem, amb aquesta cara que té una mica rara, però és el Javier Bardem. Però més particular encara que aquesta interpretació d'un actor espanyol a la pel·lícula del senyor James Bond, el més particular és que la cançó, que es diu Skyfall també, la cançó la canta una dona, una noia, que es diu Adele, la gent més jove la coneixerà, perquè té un parell o 3 d'èxits, i el curiós, el sorprenent és que el nostre company Jordi Moncayo canta aquesta cançó de l'Adele a la mateixa tonalitat que l'Adele. És a dir, el Jordi Moncayo pot cantar com un home, ja ho heu sentit, i també pot imitar i cantar les tessitures d'una gran cantant com és l'Adele. O sigui, un gran aplaudiment per Jordi Moncayo. Cry
mentir d'això. L'ha cantat el to original de la cantant Adele, el qual és algo maravilloso, com la canció de l'amor maravilloso. Bé, doncs ja estem acabant, per això li dic al Jordi que no marxi, que es quedi aquí. Podries fer coros i tot, si vols. O si vols posar-te aquí amb ella. Tu no vols micro, no, Jordi? Què és? Què és? Doncs mira, una cançó que també té la particularitat, una mica com passava amb New York, que la pel·lícula no va ser massa rellevant, no? Es tracta de la cançó de Great Pretender, que tothom coneix aquesta cançó per la popularitat que tenien els Platters o Platers, que són els de l'Only You, se'n recorden? Only You... Tot això, doncs, el Great Pretender era una cançó d'ells, però encara es va fer més famosa quan el senyor Freddie Mercury va fer la seva versió d'aquest tema, de Great Pretender. Ha sortit a diverses pel·lícules, La versió original dels Platters o Platers va sortir a la pel·lícula Mischief, de 1985, oi que sí? I també va ser inclosa a la banda sonora d'una altra pel·lícula més coneguda que es diu American Graffiti, però tot i així la versió més coneguda és la cançó dels Platters i del Freddie Mercury, i per això la fem avui aquí com a cluenda d'aquest concert en el que hem tingut, us recordo, el Xavier Martín al piano de la direcció, Padró al violí, i a les diverses veus i muntatges, Jordi Moncayo. I presentant d'una manera increïble, perquè a mi m'encanta com canta, m'encanta com presenta, i ell és el culpable una mica que jo estigui aquí. Jo l'he d'agrair, perquè gràcies a ell he entrat jo en aquest món, en aquesta roda de tantes coses que ja hem fet junts. I vull agrair-li i vull que li doneu el merescut aplaudiment per cantar i per presentar. Gràcies. Bona tarda. Moltes gràcies. I només dir que si ell canta és per mèrito propi, o sigui que jo no tinc cap responsabilitat, Jordi. Fort aplaudiment per tots, gràcies a vostès i de Great Pretender, adeu-siau. Oh yes, I'm the great pretender. Pretending I'm doing well. My need is such, I pretend too much. I'm lonely, but no one can tell. Oh yes, I'm the great pretender. I dream in a world of my own. I play the game, but you might will say you let me to live all alone. To resist this feeling of make believe, to real when I feel what my heart can conceal. Oh yes, I'm the great pretender. Just laughing and gay like a drone. I seem to be what I'm not. You see, I'm wearing my heart like a clown. Pretend that you're still around. To realize this feeling of fate, believe, to real when I feel what my
still around. Bé, senyores i senyors, en nom d'Altima i el territori de dalt, els agraïm la seva presència, aquests aplaudiments per a aquest